1972 és la final de la Recopa que es va jugar al Camp Nou entre el Glasgow Rangers i el Dinamo de Moscou. Va ser el dia que els seguidors escocesos van fer destrosses a l'estadi, van provocar molts aldarulls amb la policia perquè cada gol envaïen el camp i no diguem ja al final del partit amb les celebracions perquè havien guanyat per 3-2. Eren 10.000 seguidors escocesos, havien begut tot, com deia aquell, fins tot l'aigua dels florers. Els dies previs a la final s'havien entrenat a fer malvestats per Lloret, per Calella i per altres poblacions del Maresme i es van dedicar a celebrar el triomf del seu equip destrossant el Camp Nou davant la impotència de la policia que havia preparat un desplegament impressionant sota el nom d'Operació Mohamed, que va ser del tot insuficient al moment d'acabar el partit. I aquí tenen el que em refereixo. Observin, seguidors del Glasgow Rangers i de fons el locutor de la BBC està dient: s'ha acabat, l'àrbitre ha xiulat al final del partit, els Rangers han guanyat la Recopa i milers de seguidors envaeixen el terreny de joc. Han guanyat i no havien vist mai una escena com aquesta. Els jugadors deuen estar asfixiats enmig de la multitud. Mirin quina gentada, deia el locutor de la BBC. I els jugadors dels Rangers han desaparegut enmig d'aquesta invasió. Els seguidors escocesos assalten fins i tot la zona on són els comentaristes. La policia no hi pot fer res. Observin el que deia, no?, de la beguda. És com al final, diu el locutor, dels concerts tradicionals del Royal Albert Hall multiplicat per 50. Tota mena de banderes i pancartes. Tot l'anel de l'afició dels Rangers acumulat durant tants anys que per fi esclata. Barrets mexicans. I els carabinieri, la policia, dispersa la multitud amb porres, colpeja els seguidors amb porres per fer-los fora del camp. I la multitud es retira. Els seguidors abandonen el camp, però hi haurà més d'un ferit. I aquí el locutor de la BBC diu: i aquestes imatges em fan preguntar per què no s'han pres més mesures preventives, per què s'ha permès la invasió del camp per part del públic. Si s'hagués portat més policia, no caldria que ara carregués. Això, aquestes imatges que hem recuperat, les estava veient tota Europa i certament no estaven deixant gaire bé la policia. Conscients d'això, a Televisió Espanyola aquell dia van començar a moure la càmera tal com veuen, la van aixecar de la gespa, van deixar d'enfocar el camp i es van dedicar a enfocar la tribuna i el Tibidabo, que ara apareixerà per aquí a l'esquerra il·luminat. Això és el que veien els telespectadors de tota Europa mentre s'estava esperant que donguessin la copa. No podia ser perquè hi havia aquesta càrrega de la policia. Cal dir que les garrotades que van repartir els grisos van merèixer els elogis de la delegació soviètica. L'entrenador va dir: felicito la policia espanyola per haver dissolt aquest grup de borratxos. Mentre les càmeres de la transmissió enfocaven la graderia i el Tibidabo, un seguidor del Barça, Josep Bosch, amb la pel·lícula de Super 8, va poder filmar amb les limitacions d'unes càmeres sense zoom l'última part de la càrrega policial. És això. Aquí la policia ja ha alcançat els seus últims objectius militars i la batalla ha acabat, però ja ho veuen amb el camp ple de coixinets. Té raó, senyor Alfonso, de dir que feia por, allò. Feia por. Anaven molt beguts, no? Anaven molt beguts, bevien vodka amb coca-colat. Amb coca-colat? Sí. Déu meu. Bevien vodka, que semblava tot... Sí, coca-colat i posaven vodka. D'allò va venir... Vodka fer llet. D'allò va venir que d'aquelles destrosses provocades pels escocesos, pels seguidors del Glasgow Rangers, la directiva blaugrana va haver de procedir a la reconstrucció del mobiliari i va ser quan van substituir... No estarían de acuerdo con el que fabricaba las sillas, ¿cierto? No, més aviat que no. Les van trencar totes. I van treure tots els bancs i les cadires de fusta i els van canviar pels actuals seients de plàstic blau i granes. Al Camp Nou